Jo crec que els barcelonins ja fa molt de temps s'han d'haver donat que el millor que poden votar en aquell moment és el Jordi Portarella. Perquè és d'un partit que sempre ha lluitat per la nostra independència. En èpoques que no es podia tant, no ho podien fer tant, però ara també s'han adonat d'aquell esclat que hi va haver, aquell esclat del 10 de juliol, i ara el Barcelona decideix el 4 d'abril. Ara s'ha demostrat que molts catalans ja volen independència. Aleshores, els altres ja ho sabem. Aquell que diu que estima la ciutat, home, estima la ciutat, però potser estima més Madrid, perquè a l'hora de recolzar-nos a nosaltres ha anat cap allà dalt, o sigui que això està clar. I els altres han tingut molts anys per defensar Catalunya, i no l'han defensat com podien, segurament no del tot, però sí que podien fer més. Ara, primer són els interessos de les seves oligarquies, que són els que manen sempre, a tot arreu, i que no defensar els interessos de Catalunya. I després, què et diré jo? Soc molt demòcrata potser i penso que potser el que s'hauria hagut de fer, que això llavors dels altres no en puc opinar, són els que no han tingut ocasió d'intervenir, com crec que tenien el seu dret, amb els mitjans informatius, a les teles sobretot, i aleshores aquests no sabem, quan ells es puguin manifestar, sabrem el seu programa i sabrem si també serien interessants per a Barcelona. No crec que puguem dir res més, no? Ja.